la torre de Jesucrist. Tot arribarà, poquet a poquet. Jo crec que avui Gaudí, Antoni Gaudí des del cel, contempla emocionat aquesta escena que nosaltres estem contemplant. Que la Mare de Déu us acompanyi sempre, germans i germanes, sobretot vosaltres que heu estat aquí fora amb el fred, aneu-vos-en en pau. Un cardenal Omella satisfet, agraint també a la gent que ha volgut seguir aquest moment històric de l'encesa de la torre i de l'estel, amb aquest Magnificat que li ha donat tota la solemnitat del moment i amb aquesta imatge tan espectacular que veiem de la ciutat de Barcelona. No sé què pensen que Gaudí hauria sentit. El cardenal Omella em feia referència a Antoni Gaudí en un dia com avui. Bé, David. sens dubte, pensant que estaria satisfet. De fet, ell dedica els últims anys en exclusiva a Sagrada Família, pensant que les següents generacions puguin materialitzar el projecte. I avui, de fet, s'ha fet una petita part realitat. També era la seva voluntat, no? Que cada generació d'arquitectes que seguissin la seva obra i deixessin d'alguna manera la seva petjada. No? Ell sabia que no podria veure acabat el temple i sabia que l'haurien d'acabar les següents generacions. I deia que cada generació donaria o faria la seva aportació, però que això no li feia cap mal, sinó que beneficiaria el conjunt del temple. Totes les catedrals tardaven 200-300 anys en fer-se i, per tant, ell era conscient d'això. El meu amo no té pressa. Gran frase d'Antoni Gaudí. Però avui jo crec que ell estava satisfet perquè, déu-n'hi-do, la pressa amb què s'ha fet. Jo recordo de petit que ens dèiem nosaltres no ho veurem mai. I escolta, déu-n'hi-do el que hem vist. Potser sí. El 2026, tampoc falten tants anys, s'havia d'haver acabat pràcticament tot el conjunt més important de la Sagrada Família. Ja no serà així perquè els donatius, les visites, la Covid, com dèiem, ha canviat tots els plans. Si li pregunto per una nova data i em donen una resposta, obrirem tots els telenotícies. Però no sé si ens podem aventurar com a mínim quin és el calendari amb el que es mouen els arquitectes. Bé, com bé comentaves, evidentment el 2026 ja no serà possible, perquè tot es construeix en base als donatius i a l'aportació de la gent per visitar el temple. Era la nostra voluntat tenir tota la part arquitectònica fonamental acabada pel 26, però ara mateix ens és molt complicat posar una nova data. Sí que és veritat que de cara a l'any que ve volem fer una torre de l'evangelista Lluc. Si fos possible i els recursos ho permetessin, una més, segurament Marc, i a partir d'aquí veuríem. Tenim una il·lusió, i és que el 26 no serà la totalitat del temple, però ens agradaria molt que almenys pogués ser la finalització de la torre central, de la torre de Jesucrist. Que serà també un dels grans moments històrics quan tot el conjunt central d'aquestes 6 torres estiguin acabades. Ens les hem d'imaginar com la Torre de Maria, amb la llum entrant cap a dintre del temple, com seran? Podrem pujar fins a dalt de tot, no? Es podrà veure a dalt de tot? De fet, les torres dels evangelistes són també cimboris buits i donen accés a través d'unes escales i uns ascensors a la banda de muntanya fins a 85 metres, que és l'accés principal a la Torre de Jesucrist, i a la Torre de Jesucrist és també un gran cimbori que conté un nucli a l'interior que es va obrint fins a contactar una plataforma a 144 metres on hi haurà una gran escala d'acer inoxidable i vidre que també permetrà entrar la llum i permetrà accedir a l'interior de la gran creu de 4 braços. Està bé això, que Antoni Gaudí sabia que Montjuïc fa 180 metres i que ell deia que si Déu havia arribat a 180, l'home no podia superar això i, per tant, va pensar que la Torre de Jesucrist fos de 170. Això està bé, modular les nostres pretensions. Humilitat,
100%. De totes maneres, el conjunt de la Sagrada Família, amb les seves 18 torres, simbolitzen, ho hem d'entendre com una bíblia de pedra i com un símbol de la unió, diguem, de la terra cap al cel, no? Dels cristians, dels catòlics cap a Déu. Hi ha turistes que quan venen aquí i el dia següent van a Montserrat diuen però si és el mateix. I és veritat, és a dir, Gaudí pensa un Montserrat a Barcelona, perquè quan vas a Montserrat veus el mateix. O avui aquest matí, que hi ha hagut els castells, que han fet castells a dintre, és la mateixa forma que Gaudí havia previst, aquesta paràbola hiperbòlica, que és un castell, construir els castells. Avui ha estat molt bonic la festa de les tradicions populars a dintre la nau. Deixi'm afegir que aquesta festa continua, que l'Arquebisbat de Barcelona, la Sagrada Família, vol continuar acostant als ciutadans de Barcelona aquesta fita històrica que ha estat la inauguració, benedicció i il·luminació de la Torre de Maria i que en els propers caps de setmana es repetiran molts d'aquests actes, cercaviles i de més, que es podran seguir.